Hola. Hola! Soc en Roger. I jo la Mire. I som monis de les colònies d'estiu de Rassà. Us estem preparant un munt d'activitats que podreu gaudir amb nosaltres, que tindran un munt de música, diversió, jocs, aventura, excursions, aigua i molta màgia. En un entorn meravellós. No dubteu en apuntar-vos, les places són limitades i tenim moltes ganes. Us hi esperem. Oi!